Bé, bona tarda. Primer de tot, vull agrair a l'Empar que m'hagi fet el càrrec i l'honor de presentar aquest llibre emocionant i profund que aguanta sense poder exhaurir-lo les 5 o 6 lectures que ja porto d'ell. Un llibre que no em sorprèn perquè jo ja havia llegit coses de l'Empar i abans de conèixer-la i m'havia sobtat una veu que no fa renúncies. Si em permeteu, voldria començar amb... Podria la meva presentació, a veure, com puc parlar 5 minuts o puc parlar 1 hora i mitja, millor que em tregui el rellotge, així parlant el que cal. Jo havia pensat la presentació del llibre explicant-vos la meva sorpresa mentre l'anava llegint, la meva descoberta de l'emoció i de la profunditat del llibre. I és el que faré. Però hi ha un poema a la pàgina 59 que quan el vaig llegir vaig dir, mira, és això. El poema, és un poema en prosa, diu: en cada veu hi ha el secret que veu el secret. Des que la paraula travessa el cos, d'ús a dir la set dels orats, i romp la sang, crema el plater. Si endinsa l'ordre del cos, haurà travessat la pell, el substrat dels músculs, i en el torrent viscós desplegarà l'enigmàtic ressò. Una veu raja de dins, vessa i revessa per les vores del cos, fora de tot saber. Aquest poema, quan vaig arribar aquí, vaig fer recapitulació, i vaig començar a rellegir una altra vegada el llibre en què jo havia trobat el següent. El llibre jo, després tu em desmenteixes, el llibre jo veig que hi ha 2 parts. Una primera part en què la veu del poeta, el jo poètic, va a les palpentes. És una part en què hi veiem moltes mans que toquen matèria, moltes mans que toquen coses, moltes mans que s'embruten en el llibre. I una segona part que és una revelació, que aquell tocar, aquell anar a les palpentes, aquell mesurar la fundària del clot que acabes amb la mà, però també amb la mirada, com diu en un dels seus versos, aquell atrafegam amb el món sensible, de sobte hi apareix un. Els poemes de la primera part, en aquest viatge a les palpentes hi ha un en què ressona amb el de la pàgina 59, en què diu espera't perquè així diu: neixes, obres un forat en el món i en t'afores el cos cobert de roba, el teu rostre vessa l'albor damunt de les obres, creixes, s'expandeix la carn a la carn, l'absència de Déu, matèria i odor. Creixes, s'expandeix a la carn a la carn, l'absència de Déu, escuma, negra i mirall. Mà morta, cel clos, la mort escantarella i ressò tornada. Aquest buscar les palpentes hi ha una angoixa. Hi ha un Déu que no existeix, un Déu que no hi és, un Déu que és absent, i ens queda, si aquest Déu és absent, ens queda la matèria, que és el que toquem, i l'udol d'aquesta crida que jo entenc i que l'Empar em corregirà, d'aquesta cerca cap a un sentit, cap a alguna cosa que ens enlairi i no ens submergeixi en una matèria de la qual no podem sortir. L'escuma és negra i hi ha un mirall. Tots aquests símbols us els deixo a vosaltres que els interpreteu, però una escuma negra és una escuma negra. Aquí ressona Celant,
negrellit de l'alma, aquesta absència de Déu que és una absència que es fa present, que es fa forta, que té un sentit, que és transcendental en l'escriure de l'empar. Però també hi ha la llum. I sabem que en la mística i en el cristianisme Déu és llum. Si entrem a Santa Sofia d'Istanbul, Déu és llum. Si entrem a Saint-Denis, a París, Déu és llum. Si entrem a la catedral de Lleó, Déu és llum. Aquesta il·luminació no és un respir, no és una tranquil·litat, és una revelació. Llum vol dir il·luminació. Il·luminació vol dir coneixement. Coneixement que es fa a través no del procés intel·lectual, cognitiu i racional, sinó a través del coneixement que es fa sensible. D'això se'n diu, del coneixement de Déu sensible se'n diu mística. La segona part del llibre de l'Empar a mi em ressona molt tot el pensament místic. Fem una altra cosa. La gent quan llegeix poesia, la gent quan llegeix se salta de seguida les cites que el poeta o l'escriptor posa al començament, que Pau els ha buscat, els ha pensat, n'ha triat unes quantes, n'ha descartat unes quantes, crec que és el procés més angoixós, no? Amb què començo? I comença amb aquestes frases. María Zambrano. Hay que estar despierto abajo en la oscuridad intraterrestre, intracorporal, de los diversos cuerpos que el hombre terrestre habita, el de la Tierra, el del universo, el suyo propio. Segona cita, Agustí Bartra, Els germans de l'estrella. Tercera, Alberto Helder, a lenta estatua carregando su estrella. Aquesta estrella que és la promesa que aquest Déu absent ha creat un món en el que la seva absència és manifesta, però a la vegada també la creació, que és aquest món, ens empeny a intentar entendre què hi ha d'aquest Déu, d'aquest sentit, d'aquesta transcendència, d'aquesta cerca del sentit de l'ésser humà en el món a través de la matèria, del paisatge, del treballar el paisatge, del treballar el paisatge amb les mans, agafant un troc de fang i fent una forma. Hi ha metàfores de terrissaire al llarg del llibre. I aquesta recerca d'aquest sentit d'un Déu que s'absent i que l'ha deixat en la seva creació, que és el món i nosaltres en el món, en el fons representa una promesa de renaixement, una promesa de tens una altra vida. En el llibre jo hi veig una pèrdua, o un final, una fase que ha acabat, i veig un renaixement. I en aquest renaixement ha calgut néixer, però abans de néixer s'ha hagut d'oblidar. Un vers del llibre magnífic. En aquest oblidar, després de certes coses, algunes molt severes i molt importants, i creixes cap a la llum. Aquesta llum que és Déu, aquesta llum que és el sentit, aquesta llum que és mística. Camines amb el teu cos cap a tu, és a dir, la reconstrucció d'aquest renaixement. Hi ha una reconciliació del jo poètic amb el seu cos, amb el seu cos, que és el de l'altre, el cos de l'altre, però també és el teu cos. En aquesta primera part del llibre hi veiem unes mutacions. La veu del poeta va transfigurant-se en coses. Si estar en el món i sentir el món i ser matèria en el món és la forma que tenim d'esmorteir l'odol que provoca l'absència de Déu, necessitem transformar-nos en moltes coses al llarg de la vida per poder copsar aquesta diversitat de Déu panteista que està en el món de moltes maneres. Ha calgut esperar una mort.
poema que diu els ulls envien llum la resplendor muda abans de morir. La boca ens ha somrigut poc abans de desprendre's del rostre. Les cames jacents vagaregen pels confins. Ho sabem. La mirada llisca entre alenades esquives, incorpòries, i tota cosa muda és aquí per dir-nos la gran rialla dels desposseïts. Els desposseïts som nosaltres, som els que no tenim aquest Déu absent que ens consola i que hem de buscar en la matèria, en el cos, en aquesta naturalesa que se'ns presenta, en aquestes estrelles que ens estimulen aquest desig de transcendència, els nostres sentits. Hi ha una anamèsia, un tornar cap a l'origen. Aquí ressona Plató, i ressona no només Plató, sinó molts místics. Viure és recordar, conèixer és fer un procés de... El savi o la sàvia és aquella persona que es despulla de tot el que és accessori i fins i tot enganyador per anar a reveure, a trobar-se amb allò que s'era abans d'haver nascut, d'haver aparegut en aquest món. Això és Plató, l'ànima que és expulsada a la matèria i que espera, anhela, tornar-se a retrobar amb l'ésser perfecte. Aquest retrobament només és possible a través d'aquest coneixement que el poema de l'Empar manifesta. Aquest és un llibre de coneixement, és un llibre de reflexió. Aquest conèixer s'afirma com una reivindicació contra el dolor. Al llibre hi ha moments en què per mi se m'han fet molt palès el deslliurament de qualsevol dependència. La flor apareix com a metàfora sovint del que és la bellesa, no la bellesa fada, no la bellesa tova, sinó aquella bellesa que és profunda perquè és fràgil, és efímera i és perfecta. I aquesta bellesa és el que permet contrastar la pèrdua, el besar uns ulls closos. Ja pot ser una veu de la joventut. Els que som del 63, això... Bueno, els que sou de més del 63, ja no us explico, però els de 63 això ho notem molt. Però hi ha una cosa important, un amor que ens dignifiqui. Un vers, més o menys a meitat del llibre, rotund. I un amor que ens dignifiqui. Qui no signaria això en sentit de tota una vida, no? Hi ha, malgrat la decadència física, la resistència del cos. El cos sentit ja no pas com una química hormonal ni com una lluita contra i a favor del desig, sinó la dignitat d'aquest cos que lluita i es bat contra el temps. Jo he trobat molts miralls en el llibre, molts, i el mirall a vegades és amic i a vegades és enemic. I en el llibre a vegades és amic i a vegades és enemic. Per exemple, un mirall enemic del llibre, diu el tu poètic, el jo poètic, la poetessa, si ella és el jo poètic aquí, es reflecteix en un mirall i diu cega, et perds. El mirall et torna una imatge que no reconeixes com a teva. I de sobte, en la segona part, hi ha la revelació. Tot això que és com una mica caòtic, que vas com una mica palpentes, tot això que és un anar entre el dolor i el renaixement, entre el que s'obre i el que es tanca, entre el que ha desaparegut i el que encara no ha nascut, o que ha nascut i està encara formant-se el primer bellíssim poema del llibre,
aquest néixer, aquesta mà, aquesta dintre de les mans que vol apamar aquest món, a la segona part hi ha una clau, hi ha una revelació. Quan jo he llegit el llibre he sentit això, no? Diu, no hi ha començament, l'inici ragi imparable i s'engendra tot sol. És a dir, no cal buscar un punt inicial, sinó sentir-se part de tot un procés del qual tu formes aquell segment important que va des del dia que neix fins al dia que mor. Però després vindran altres i abans han vingut altres. Formes part d'aquesta cadena de l'ésser. Jo és que si començo a llegir poemes et deixaré sense. O sigui que i tot això des de l'experiència del cos, no? Hi ha un vers també molt rotund que diu ens hem reconegut per la fragilitat dels cossos, aquests cossos que emeten llum, aquests cossos que no són matèria que va cap al no res, sinó que en aquest moment que va entre el naixement i la mort emeten aquesta llum que és, recordeu, Déu, il·luminació, coneixement, percepció física del sentit del món, no? Escoltar la veu que guardaves oculta al ritme interior l'esbatec latent. Jo crec que aquest poema ens el llegirà, espero, en part, perquè en el llibre el que hi ha és aquesta descoberta d'aquesta veu, que no és una descoberta recent, sinó que el verb que posa és precís, escoltar. Quant temps es triga a escoltar una veu? Quant temps es triga a escoltar la veu interior? Quant temps? En quin moment t'adones que aquesta veu interior teva, la que sempre has tingut, amb la que has dialogat, resulta que és capaç de no posar-te preguntes, no dir-te què és el que has de fer o què estàs fent. No és la veu del super-jo que et diu això no està ben fet, això hauries de fer d'una altra manera, sinó que és una veu que quan arribes a saber escoltar-la, aquesta veu t'indica que tu ets la veu. I aquí, en la segona part del llibre, aquesta comunió entre la veu de la poetessa, entre el jo poètic i el tu poètic, i entre la veu i el que s'escriu, és una simbiosi perfecta. Per això us deia que era un llibre emocionant, perquè la veu s'encarna en el so, que quan llegim els poemes, i s'encarna en l'escriptura quan els llegim. L'Empar se sent hereva d'una tradició. En aquest segment de l'ésser que no comença, que s'inicia tot sol, entre el moment de l'inici i el moment del final, hi ha hagut una tradició. Para la mà per rebre el testimoni i diu, no deixis armar els sols ancestrals, no deixis armar, no deixis que quedin els sols que els altres han llaurat. I per acabar la meva presentació, perquè penso que hem vingut a sentir a l'Empar explicar-nos el llibre i sobretot llegir-nos els seus poemes en un moment de clausura, ara que tot és fosc, dona'm llum, parla. Gràcies, Empar, perquè somieu amb mi. Estic emocionada, hi ha algun moment que realment m'ha emocionat molt el que has dit, Josep Maria. Jo parlo molt fluixet, espero que em sentiu bé. Em sento emocionada, molt afortunada també, em fa molt contenta compartir això, aquesta alegria meva per publicar aquest llibre i profundament agraïda. Em sento molt, molt agraïda a tots vosaltres que heu vingut
es diu Josep Maria, aquí tinc la llista dels agraïments per no deixar-me a ningú, i ara la lectura del Josep Maria és que encara estic ple gravada perquè és que jo ho he de processar tot això, perquè per mi també és una revelació el que ell ha dit. Ara us ho explicaré una mica, explicant el procés de com s'escriu poesia, intentaré explicar això també, no? Gràcies sobretot a vosaltres, que heu vingut i esteu aquí acompanyant-me. Amics de les arts, que tant m'estimo, a Jordi Fernández per acollir-nos, el Jordi sempre està i les coses funcionen perquè el Jordi ve i és. El meu editor, el Joan, per la confiança, per la doble confiança, perquè, ara us explico, quan jo li vaig enviar el llibre i em va dir que l'acceptava, de seguida li vaig haver de dir Joan, és que estic escrivint algunes cosetes perquè el vull arrodonir, el vull millorar. I el Joan, no sé si te'n recordes, em vas dir com sou els poetes. És que m'emociono també perquè vaig sentir que em donaves tota la llibertat. No sé, Joan, si vols dir alguna cosa. El Joan ha pogut venir finalment i si vols comentar alguna cosa, Joan. No falta. Crec que esteu creant un clima tan maco que si parlo jo és com si parlessin els pallassos ara. O sigui que millor que continueu. Jo només et vull dir que tu em dius gràcies per la confiança i també t'he de donar les gràcies per confiar en nosaltres, una editorial com nosaltres, per publicar el teu llibre. Gràcies. Quin és això? La imatge de la coberta també la vas proposar tu i crec que és molt encertada. Em va agradar molt quan la vas veure, no? És d'un artista que es diu Xesco Casacuberta, un artista de Vic que viu a Mallorca i que treballa el confrontatge, que jo desconeixia aquesta tècnica, i és un artista que acumula moltíssimes imatges d'enciclopèdies, de llibres vells, de revistes, la retalla de forma intuïtiva i després, amb aquestes, normalment dues imatges, fa la composició d'una, amb nous significats, amb un resultat sorprenent. I també és molt poètic. Vaig estar mirant el que feia aquest artista i em va agradar molt. També agraeixo als lectors de les diferents versions del llibre. És un llibre que té moltes versions i un d'ells és la Lídia Noll, que està aquí acompanyant-me avui, que és professora, és traductora i que em va fer un cop de mà quan el necessitava i l'agraeixo moltíssim. El Ricard Mirabete, que és un poeta, que li vaig demanar l'epíleg i de seguida va estar content de fer-lo, i és un epíleg que dona continuïtat a aquest discurs poètic, no és trencador, ressona molt els versos, he utilitzat molts versos del llibre i veig una continuïtat i em va agradar com ho va plantejar. A Josep Maria Lloró, li vaig demanar que presentés el llibre, no havia llegit el llibre perquè tot va anar molt ràpid al final i sense llegir res, em va dir que sí, vaig pensar, a veure si li agradarà. Una generositat i una confiança total i això és molt d'agrair. Jo l'aprecio molt al Josep Maria i sento una gran admiració per tot el que fa. Sí. És un director extraordinari que a més, ja veieu, sap transmetre molt bé els seus coneixements, és professor i ja des de fa uns quants anys ell ens ha proposat, ens ha guiat en la lectura de diferents llibres, en seminaris a Sinúcia, també aquí hi ha amics també que compartim aquests seminaris magnífics. Hem llegit Simone Weil, Benjamin Pasolini, per dir alguns dels que més m'han impactat, i
I ja per fi hem arribat a la poesia, amb ell, que jo estava ja desitjant, no? I sí, Estellés, Maria Mercè Marçal, Pizarni... Jo crec que el Josep Maria ja té un club de seguidors que ens apuntem a tot el que ens proposa. Sí, està claríssim. Clar, la lectura de Josep Maria, ja us he dit, no? És una lectura que pot ser... Això també dona llum, no? Aquestes lectures. És il·luminadora, és reveladora, no només per lector, sinó per mi mateixa. Jo puc adonar-me de coses que no sabia, perquè s'escriu d'una altra manera, s'escriu sense conèixer ben bé el significat del que fas. És un procés molt enigmàtic escriure poesia, per mi. Clar, és una lectura que és molt fidel a l'esperit dels poemes, no? I aquesta fidelitat, agafar l'esperit del poema, del poeta, doncs jo crec que és el màxim que podem imaginar als poetes, no? Que algú arribi a un sentit molt profund sense trair el que tu has volgut fer. I jo valoro moltíssim això és un tresor enorme, no? Que et puguin llegir i que treguin tota aquesta... que vagin tan al moll de l'os d'un poema. Això és magnífic, no? I que tu puguis aprendre també d'aquesta lectura i pensar, ostres, doncs sí. Ja sabeu que la poesia té un caràcter polisèmic, no? Que és procliu a diferents significats, interpretacions, i que cada lector en pot tenir la seva. Però clar, és important que hi hagi aquesta fidelitat a l'esperit del poeta, i del Josep Maria, doncs, ja és això el que ha fet. Clar, a mi em resulta molt difícil, i valoro, sobretot aquestes lectures, les valoro molt, i ja li vaig dir, a mi m'interessa la teva lectura, Josep Maria. Ho valoro molt perquè a mi em costa molt parlar de la meva poesia. Aquell llenguatge explicatiu, interpretatiu, em defuig quan he fet el poema. Tu fas una cosa en un llenguatge poètic. Passar això a un altre llenguatge és com si traïssis per mi és com trair la poesia. No sé si m'explico. A veure, quan jo vaig publicar el primer llibre em demanaven de què va el teu llibre, no? I jo em quedava que no podia, l'havia de preparar molt bé, el que havia de dir com si no l'hagués escrit jo. Era molt curiós i això em fascinava, no? I mai, ara em preparo les coses, intento escriure, a veure què puc explicar del llibre, però mai em satisfà prou el discurs que jo pugui elaborar després d'escriure un poema o un llibre, no? Perquè tot el que jo pugui dir, coses que inclús jo no sé, està aquí. I jo no puc traduir. Ja diuen, la poesia és intraduïble. I jo crec que sobretot ho és, en el meu cas, jo sempre parlo per mi, sobretot ho és per mi. Llavors, clar, jo puc explicar aspectes del procés d'escriptura, però parlar, doncs, ja ho ha fet ell fantàsticament bé, no? Dels poemes, no? Llavors, sobre el procés d'escriptura he preparat algunes coses, perquè jo penso que també pot ser interessant. Durant aquests anys en què he escrit el llibre, hi ha els períodes de pausa, de silenci. Jo escric una mica a batzegades i puc estar molts mesos sense escriure res, no?
La poesia per mi, a part de ser això, és part de la meva vida ja, una passió, una fe, jo hi crec molt en el que faig, jo m'he adonat que amb el temps té molt a veure amb la paciència. Què diré, ostres, la paciència? Doncs sí, jo he de treballar molt la paciència. No només per saber esperar el poema, aquest impuls que et fa escriure, no? Sinó que una vegada que l'has escrit també has de deixar passar el temps i has de tornar després. Allò que et semblava al principi meravellós, doncs dius que això no s'aguanta, que això va fora, ho he de canviar, ho he de reescriure. Ocasionalment et pot sortir una cosa que diguis, ostres, ha sortit així a la primera o més o menys, però rarament em passa. L'he d'esportar de paraules, de versos sencers, no? I jo en aquest procés, que em costa molt, m'he precipitat moltes vegades. Li vaig enviar al Joan quan ja pensava que ja era la definitiva i ho vaig canviar. Després ja va ser la definitiva, ja no vaig canviar res més. Voldria llegir sobre això, que a mi em resulta molt interessant i a més té molt a veure perquè Contra tota esperança és un llibre que vam llegir aquí, en aquesta casa. És un llibre meravellós de Nadezhda Mandelstam, una escriptora impressionant, és un llibre que em va marcar molt i ens ho va proposar a Josep Maria i ella deia, era la dona de l'Osip Mandelstam, el poeta, i ella deia això en el llibre: si el poema no es desenganxa, deia l'Osip, significa que en ell hi ha alguna cosa que falla o que encara té alguna cosa oculta, és a dir, que hi ha com un tall fèrtil del qual voldria sortir un brot nou. Dit d'una altra manera, que el treball no està encara acabat. És que quan vaig llegir això vaig pensar, no es pot dir millor. Hi ha alguna cosa que vol sortir, encara que tu veus que encara li falta i no saps explicar fins que ja ho trobes, no? I trobes tot el sentit i a mi m'ha passat això, no? Llavors, quan em pregunten, de vegades em diuen, em pregunten pel poemari i dic, ostres, encara estic reescrivint, encara no està, alguns em diuen, és que tu ets molt perfeccionista. Sí que ho soc, tenen tota la raó, soc perfeccionista perquè m'equivoco moltes vegades, m'enfado molt amb mi mateixa, però no és ben bé aquesta perfecció, la correcció perfeccionista que jo busco en un poema. No m'interessa la forma per la forma, ni la bellesa per la bellesa. Jo intento buscar com una mena d'autenticitat, com una veritat, que per això no hi ha cap fórmula, no? I d'aquí ve la complexitat, per mi. Ja dic, jo explico el meu procés, com jo ho visc, això, però per cada poeta pot ser diferent i igual de vàlid. Llavors, amb el temps jo m'he adonat que el que busco en cada poema és connectar amb una mena de memòria antiga i ancestral, no? Alguna cosa que ens uneix a tots els humans des de la prehistòria. Jo dic, quan el món era màgic, quan els éssers humans no sabíem tot el que sabem ara en sabem moltes coses, no? Però jo crec que hem perdut molt la connexió amb el món, amb aquest univers, amb aquest cosmos, que som part d'això, som matèria també. Jo crec que hem perdut aquesta connexió amb el misteri del món, no? I
intento amb la meva poesia, que això m'ha costat molt adonar-me i d'entendre aquest procés, però jo intento connectar-me amb aquest misteri del món. Per mi la poesia hauria de contenir, que això ja és molt difícil, perquè alguns poemes surten menys reeixits, hauria de contenir alguna veritat intraduïble, no? O aquest nucli de misteri, és el que jo intento buscar. Que això que ens faci, que aquest poema que ens fa present el misteri del món, no? Una altra cosa que m'agrada treballar molt és la unitat del llibre, no? La unitat del poema i també del llibre, no? Intento que sigui tot molt concentrat. No m'agrada molt la dispersió, a altres autors pot encantar, però jo prefereixo que sigui molt concentrat, no? I llavors el llibre és aquesta estructura que jo vull que sigui sòlida, no? I que cada poema és un petit element, com un petit cos dins d'aquesta casa que els conté, no? Llavors, aquesta estructura que va sorgint no és premeditada, o sigui, jo al principi no tinc una idea de com serà el llibre. En les primeres etapes tinc indicis, potser, de per on pot anar. Potser ja existeix d'alguna manera, però jo ho he d'anar descobrint. És difícil això, però jo ho veig així. Jo vaig descobrint a mesura que vaig escrivint. Per mi és molt important el títol o el lema inicial, sempre ha de tenir un títol. Això és curiós, però m'ha passat des dels primers llibres, que és un títol que pot anar evolucionant, pot canviar, és provisional, però em fa construir aquest llibre, no? En els dos primers llibres va ser molt fàcil. El títol que vaig pensar, Dona i ocell i quatre arbres, vaig pensar al principi i fins al final es van mantenir i molt bé. En el tercer, Òrbita, ho vaig trobar al final. Estava sempre en un títol que al final el vaig canviar perquè era més adequat per les dues parts del llibre. I en aquest, el títol ha sigut, jo crec que gairebé dramàtic. Molts títols provisionals. El primer va ser fragments d'una estàtua, perquè les imatges que jo em venien al cap quan escrivia era el tors d'una estàtua, les mans de les escultures que em fascinen molt, que les mans, ja he comentat al Josep Maria que surt molt aquesta part del cos. Jo no sé explicar també com ell per què, però és així, no? Un dels últims títols va ser El cos i l'estrella, que ha passat a ser el títol de la primera part, no? Jo el llibre el vaig començar a escriure durant la pandèmia i després em vaig adonar que eren uns poemes molt foscos, alguns, i també van anar evolucionant cap a la llum. Els vaig anar reescrivint i finalment tenen molta més llum que al principi, no? I el títol final, aquest títol que al final vaig trobar, el vaig trobar sortint en una exposició de Zurbarán, al Mnac. Al sortir, o quan estava durant l'exposició, ja em vaig apuntar el títol i al sortir li vaig dir al Ferran que, ostres, ja tinc el títol del llibre. Això és molt curiós. Suposo que jo tenia al cap que no estava contenta amb aquest títol perquè m'agradava, però no em cabia les dues parts del llibre. La primera part té a veure més amb la llum que emana dels cossos, o sigui, el cos, la llum, la matèria,
doncs és molt important en la primera part, i la segona doncs és la paraula, el so, que també emana del cos i que per mi la paraula també és llum. Per mi és la paraula, una paraula ben dita, per mi il·lumina. I clar, senyals de llum des del cos doncs anava molt bé per encabir les dues parts, no? Això que us deia del títol, no? Que a mi em fa avançar en la construcció del poemari, i clar, després és la façana de tota l'estructura. El títol per mi és molt important. Ha d'expressar el més essencial del llibre, no? I ha de compartir aquesta harmonia amb tots els poemes, no? Els meus poemes no porten títol. Si hagués de buscar un títol per cada poema no acabaria mai. I jo que no porti un títol. Però també m'agrada perquè és un discurs que no hi ha res que destorbi la lectura. És com llegeixes l'altre i m'agrada. Tampoc no estan numerats, tampoc. Intento crear aquest discurs entre un i l'altre, que no hi hagi un trencament entre un poema i l'altre, no? Que sigui com un discurs més continu, no? I tenia el títol del llibre, tenia el títol de la primera part i em faltava el títol de la segona part. I aquí em va passar una cosa molt bonica, que el títol de la segona part és el so, la paraula, que la paraula és llum, i llavors em va resultar molt fàcil, em vaig pensar, el so de la llum. I sempre que escric un títol per una de les parts o el títol busco a internet, no? A veure si hi ha algun poemari amb aquest títol, quines coincidències. I el primer que em va sortir és el poema del Paul Celan. És que m'emociono, perquè jo al Paul Celan l'admiro moltíssim. És un poeta que l'he llegit tot, perquè tenim traduït per l'Arnau Pons, els 4 volums, les seves notes, tot. I vaig anar, afortunadament deia el llibre Cristall d'Alè, i vaig anar al meu llibre, que havia llegit fa molts anys, perquè no havia tornat aquest llibre, no recordo, però no sé si 10 anys, i jo me'ls llegeixo de seguida que surten, aquest sí, aquest no els deixo. I vaig trobar que tenia aquest poema assenyalat, sempre marco els poemes que m'agraden, i el tenia subratllat també, no? I vaig pensar, ostres, això és molt bonic. Jo he arribat a això per un altre camí, molt diferent, i és un vers del Paul Celan. Bueno, també li vaig dir al Ferra que mira què m'ha passat. A veure, són aquestes coses de la poesia que per mi és un procés que és molt enigmàtic, i que jo mateixa intento esbrinar què passa aquí, quins mecanismes són aquests, no? I que no me'n surto, no? Però bé. Sí que te'n surts. No sé si volies entaular algun diàleg, Josep Maria, si alguna coseta que hagis, que vulguis comentar. A mi m'agradaria que llegissis. O algú del públic que vulgui comentar qualsevol cosa aquí. És que hi ha molts poetes, hi ha molts bons poetes i molt bones poetes en aquesta sala. Si algú vol comentar qualsevol cosa o la seva experiència també, serà molt bonic també. No sé. Us aniré? Perfecte. Doncs vinga, va. Començo amb els que tenia preparats. Vindrà la son als cossos,
i tallareu les flors dels llavis adormits. Tots seran veus escampades pels camins, matèria solar, ofrena d'ordre i ombra. L'himne infrangible vindrà a tu entre els paisatges salvats dels somnis, i una mà pàl·lida encendrà els astres, munió de resurreccions blanques, fecundant la teva mirada. La pluja envelleix, s'esquerda. Vaig ser cos, vaig ser arbre, vaig ser pedra. Vaig deixant de ser mentre el cos radia llum. Camino cap enrere, creixo vers l'ésser de llum immanent. Les petjades se solidifiquen, s'abrucen i es llebren els ulls. Una llavor en el cel, intensament crema. Cavar uns ulls a la matèria i crear el pou de la mirada. Dins el clor, el misteri de l'esguard. Llum adormida en la fondària dels ulls. Tot gira en els ulls des d'un mirem. Llum concedida en mirar. L'esclat de l'esfera. Llum nounada. Pètals desvedellats a l'alba. Vet aquí el dolor des de dins. Les mans s'endinsen en un cos perforat. Fan moure maldestrament els braços i el tronc. Deixen caure el cap. Una veu rovellosa retopa per les parets angostes de la gola i esclafa cruelment la línia final de les rialles. El cos plora en un cos universal. Immensa, la llàgrima que sobreïx de l'ull. Alces el cap i el món fuig. Els ulls segueixen el vol de l'au que s'oculta darrere els turons. Tibades pel vent, flor, branca, estrella, s'esvaeixen per l'oscur. L'endemà ens tornen a néixer ocells als ulls. Dels dits germinen estrelles i en les mans se'ns vaga el cor fràgil de les flors. L'aurora trenca en cristalls menuts el cel i la terra. Emmirallada en la llum de l'alba, cada dia prens un cos despullat, naixent, i un matí verge que vessa de l'ull immens. I tot et conté per un instant, sense rompre's. I de la segona part, així aquests. Un clap de pedra surt en el paisatge, en matèries fòssils negres, et compactes dins els teus braços fins a la solidesa del marbre. Escriu-hi al damunt, en la pell de l'embolcall, que les paraules saltin i aletegin com ocells embogits en un salpetri. I ara aferra't al teu món invisible, a l'estat infinit de contemplació que sustenten les pedres. Aquest que has dit, em sembla. Escoltar la veu que guardaves oculta, el ritme interior, l'esbatec latent, s'envolava endins i autava en el silenci del cos. Pulsació nua balancejant-se en els confins. Miracle, moviment pur que fa brillar l'ull sec. I el carrer que tenia preparat diu així: què podem salvar d'un cos si la seva ombra no es vincla cap a terra i no enllepa el misteri? Alça els braços i arranja les lleis còsmiques, únicament en paraules. No deixis armar els sols ancestrals. Ofereixes la conca buida de les mans. Línies ensotades per remoure els camps,
Hi haurà la terra inculta, la femada, obrir-hi sols, escriure. Gràcies. Tens un moment? No sé com anem de temps. És que jo crec que... Bueno, has dit... M'he apuntat moltes coses de les que has dit. Jo volia sentir-te llegir els poemes, perquè la veu que hi ha en ells, encara que els llegeixi jo en veu alta o que els llegeixi en silenci, quan tu els llegeixes descapdeixes sentits que són importants, no? Jo m'he adonat que en el llibre hi ha una lluita, sentint-te hi ha una lluita entre un mot de fragments, trencaments, violències, tallar unes flors dels llavis. Caram, és un vers dur, surten unes flors però t'han tallat els llavis. I en canvi aquesta violència, aquest fragment, aquest trencament, aquestes matèries que ens desassosseguen, a través de la paraula les vas domesticant, les vas tranquil·litzant, les vas fent no inermes ni inofensives, perquè el dolor, la por, l'angoixa, el silenci hi és, però en canvi aquesta voluntat de trencar aquesta clausura, que va amb la mirada un pou de llum. I això és, jo crec que aquest seria un bon títol, que va un pou de llum, que és un oxímoron, si és un pou no té llum, i que va amb la mirada. Això també és molt selenià. Penso que et ser aficionada a la fotografia. Llavors, en el llibre hi ha molta mirada, hi ha molt estar davant del món. Però m'agradaria, i estava pensant que no llegis, i m'has fet el favor de no llegir, i ara que el tenia seleccionat, però tret el bolígraf no el teníem, en aquesta lluita que jo hi veig entre això que és caòtic, que a vegades és feridor, hi ha la força de la veu, efectivament, la veu que és llum, la llum que és coneixement, i després la confiança en el tu, sigui qui sigui aquest tu. Hi ha un poema que diu: no em pronuncis, respira. Comences a actuar en el pit, et modules, invoques. Ja no signifiques, ressones. La dansa es perfà en la boca, tremola, redemptora. El cos s'oculta en la paraula, paraula engolida, vibració repetida del no saber. No em pronuncis, sobrevola. Poema preciós. I perquè intentar explicar-vos potser una mica millor què vol dir amb aquest caos primigeni de la primera part, ho has dit molt bé, és un llibre que els poemes no tenen títol, els poemes no van numerats, però és que tots els poemes encaixen com una cadena de significat absoluta, és a dir, un poema et porta a l'altre i a vegades et porta, es retorna, però dius, aquest poema no pot estar en un altre lloc, ha d'estar aquí. Jo crec que aquesta és una de les coses interessants i maques del llibre, és llegir-lo tot d'una vegada, sense voler entendre. Perquè les paraules fetits que vas servint, les mans, la mirada, les flors, la llum, et van ressonant. Després ja entraràs poema a poema, no? Però el primer poema diu: tot comença silenciosament. Una mà oculta a frec de les teves mans. Sentir el ròssec dels astres en la pell. Bressolets de llum afeixonen els dits, embasten les ombres.
vacil·lants, les mans novelles prenen l'enigma. Enclouen un puny giravoltes de foc, fang i estelles. Tremolors abans esbossen una mà en l'argila infinita de la teva mà. 1, 2, 3, 4, 5 mans. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 versos. Algo de voler dir la mà, perquè està en el primer poema desplegada en singular, en plural, les pròpies, les alienes, una mà que esdevé una mà en l'argila infinita, la mà del terrissaire que fa l'argila infinita, que és al final l'ésser. El que tu deies de la connexió amb el misteri del món, les mans dels homes prehistòrics en les cavernes prehistòriques, volem dir aquí estem, aquesta mà és una mà oculta al fred de les teves mans. I aquesta mà oculta al fred de les teves mans és el procés d'escriptura per mi. És la mà que va escrivint, deixa anar una mà que és la que et diu això no és perfecte encara, això s'ha de canviar, això, aquesta mà oculta que tu no tens consciència de quina mà és, que és la que s'esbossa en una mà en l'argila infinita de la teva mà. L'altra cosa que volia dir una mica en el sentit que tu has comentat, crec que ha estat el tercer poema que has llegit. Hi ha la imatge que agafes el camí cap enrere, que fas un camí cap enrere. Sí, camí cap enrere. En l'últim poema, el que he llegit només un trosset, llegeixo tot si permeteu, ara que tot és fos, ara que ja sabem que el cosmos s'expandeix per les movedisses obscuritats, que serem al llindar de l'esclat últim, precisament ara dona'm llum, parlen, dona'm una paraula i emancipa el món. Una veu que s'aoni la terra i llauri el paisatge. Un cant que espigui la llum, arrels de pluja i són orquestrades pel vent. La terra no és la ferrall dels cossos. Vibren i es desprenen per uns camins llarguíssims que ens conviden a partir. Anem cap enrere, per les gleres d'aire-cel, on els núvols deixen empremtes. El que us deia abans de l'anàmensi, d'aquest recordar, d'aquest conèixer, aquest recordar, i anem cap enrere per les gleres d'aire-cel, és a dir, anem cap a un lloc que hem deixat enrere i que és màssic perquè els núvols deixen empremtes, quan sabem que els núvols no deixen empremtes, si no és per la fotografia, que podem fotografiar núvols, i si no és per la memòria, que recordem els núvols que de petits, alguns de nosaltres, estirats al terra, veiem passar i ens imaginàvem formes. I aquesta era una experiència de l'encantament del món, del que parla l'Empar, i que a través d'aquesta paraula que tu deies, dona'm una paraula i emancipar el món, això és una confiança en les capacitats de l'ésser humà que en els dies que vivim s'agraeix molt perquè són dies que són foscos.